però, hosti, sí que s'hi arribes tantes vegades. Tens tantes ocasions clares per poder generar i que tot se'n vagi en or, que no puguis ni provar alguna vegada una combinació interior, un últim toc que et doni joc per dins. Sí, és que el joc interior va ser molt pobre fins a l'entrada d'Unagi i de Lemar, perquè la primera part i part de la segona jugaves amb Banat, Joel Roca per dins, i Van Martín també estava per dins. I Xigankov i Brian Hill també, molts cops també li agrada molt jugar per dins. No hi havia combinacions fluides amb els jugadors interiors que són els que t'han de fer mal, que són on hi ha més qualitat del Girona. Res de res, que... Res de res. Sí. Va ser l'entrada del... Aquí, com veieu, va sorpresa el número 8 del Roc, que va dir Luis Enrique al Mundial, que va ser ell i va canviar completament el partit. Juntament amb Lemar, Sí. que a mi em va sorprendre els minuts de Lemar, també. Quan van fer aquesta mena de canvi d'esquema més a una 4-2-2-2, Sí, una cosa així, Lemar i Unagi, bueno, es trobaven uns espais pel mig que dius tot el que no hi havia a la primera part, ho van saber trobar, combinacions molt fluides,